en casa i no precisament pel mar oratge. Només uns valents s'atrevien a desafiar les altes temperatures, presagi d'un estiu que toca a la porta. Els que tinguem pocs diners, doncs així en el banquet, i els que tenen més diners, doncs se'n van a la playa. Però hi ha qui s'ha decidit a prendre el primer bany per a llevar-se la calor del cos, tot i la gelor de l'aigua. I no era per a menys. Des de Càrcer, amb 37 graus, passant per Xàtiva, Sueca o les capitals de província, totes superaven els 30 graus. Moltísima calor, moltísima. Nosotros venimos de silla puesta para pegarse un bañete. Dije hoy, bueno, bañador y al agua, con este calor. A pesar que aquestes imatges diguen tot el contrari, encara no és estiu, però a l'interior la calor ha fet fregar els 40 graus i, de fet, ha sigut el dia més calorós de tot l'any a les províncies de Castelló i de València. És que en casa és insoportable i dins del poble no es pot estar. Esta onada de calor no és definitiva. Per al diumenge es manté el risc de tronades i demà podrien ja fluixar les temperatures. De moment, la que més raó té és Aitana, que no ha dubtat en convidar-nos a anar on millor s'estava.